Jo vaig entrar a Unió Democràtica l'any 1954, quan tenia 23 anys, en ple franquisme. Em vaig conèixer primer que ningú en Claudi Martínez Girona i en Josep Maria Pinyol, i el que jo volia era conèixer en Coll i l'entorn, i fins que no vaig conèixer en Coll i l'entorn doncs no em vaig considerar com a militant d'Unió Democràtica. Quan jo parlava amb aquesta gent, doncs quedava, diguem-ne, com atrapat, perquè el Josep Maria Pinyol era un vaticanista sensacional, coneixia la doctrina social de l'Església, un tio fantàstic, un tio amb un criteri sensacional. En Claudi Martínez també. L'Anton Canyelles, quan el vaig conèixer més tard, també, unes persones que estan en contacte a tot arreu del món. I jo pensava que aquesta gent saben el que es fan. Els veia extraordinàriament importants. I jo, esclar, era un nouvingut, era un home que aterrava en aquell món, diguem-ne, per mi nou, completament nou. I què passava? Doncs que, esclar, necessitaven formació. I aquesta formació el partit la donava a través d'uns cursets que es feia, que se'n deia la Peixera, en dèiem la Peixera, que era, els que ho donaven eren els antics fundadors d'Unió Democràtica. I el donava en Coll i l'entorn, en Roca i Cavall, en Pau Romeva, en Puig Quintana. Per mi lliga el fet nacional amb el fet, diguem-ne, d'inspiració cristiana que porto dintre, i que això a mi em va de primera.